Regidors i regidores, socis i sòcies, amics i amigues de la música, siguen tots benvinguts al concert excel·lent Música de Banda, oferit per la nostra Filharmònica Alcudiana. Aquest concert es troba emmarcat dins de la campanya excel·lent de la Diputació de València. Aquesta s'interessa per la promoció de la realització d'activitats culturals per tal de promoure la música i la seva difusió. Aquest concert d'avui anirà dedicat a la memòria del nostre músic César Miquel Porta, més conegut per tots nosaltres com el tio César. Ell definia el tocar com un plaer i amb 65 anys com a músic actiu de la nostra banda ha sigut testig de molts moments històrics de la Filharmònica Alcudiana, com certàmens tant nacionals com internacionals, o fins i tot moments durs per a l'associació, com la quasi desaparició de la banda i el seu posterior ressorgiment. De segur que on estiga continuarà fent sonar el seu clarinet baix. Des de la Filharmònica Alcudiana, abans de donar inici al concert, us demanem un minut de silenci. Per a encetar aquesta vesprada musical, comencem amb el pas doble. Tallarròs és un divertit pas doble dedicat als músics de la Lira d'Alfar. El pas doble naix de les anècdotes que sorgeixen als assajos d'estiu a l'aire lliure, on és molt comú tenir aquest tipus de personatge, acompanyant els músics d'eixa banda. Aquest és un bitxet anomenat tallarròs, un insecte típic valencià. Aquest pas doble va ser compost al 2020 i estrenat eixe mateix any per la Lira d'Alfar. Amb tots vostès, la banda simfònica de la Filharmònica Alcudiana i el seu mestre Sergi Pastor.
A continuació, sonarà Filadèlfia. L'estiu del 2010, Dirk Brosse va ser anomenat director musical de l'Orquestra de Cambra de Filadèlfia. Durant el seu concert d'inauguració, el setembre d'aquell any, va portar una sorpresa musical a la ciutat, en la que treballaria durant els propers 10 anys. Filadèlfia, una obertura americana, dedicada a la gent de la primera capital dels Estats Units. Escoltarem l'energia, el poder, la llibertat i la vitalitat de la multiètnica ciutat de l'amor fraternal. Amb tots vostès, la banda simfònica de la Filharmònica Alcuriana i el seu mestre Sergi Pastor.
Continuem el concert amb Kiowa, Sweet India per a banda, composada al 2014 i dividida en 4 temps. El primer temps es descriu un clarejar a la tribu on la natura i l'alborada es reben amb una dansa. El segon temps, la sonata Os Blanc, el tercer, anomenat Paloma Blanca, la natura. I per a finalitzar escoltem la dansa del sol, que servia d'unió espiritual i física del grup. Es concertaven casaments, canvis de propietats, intercanvis de narracions sobre les proees més recents de cada banda. Així mateix, els guerrers d'alta jerarquia estudiaven les maniobres polítiques. Mestre a l'escenari.
L'última obra d'aquesta vesprada serà El golpe fatal, un poema sinfònic del compositor Dirk Rosé. Amb aquesta obra, el compositor pretén fer conèixer els moments que es desenvolupen al llarg d'una correguda de bous. Per la meva part, sols queda desitjar-los un bon estiu i esperar que hagin gaudit d'esta estona musical. De segur que aquest estiu ens tornem a trobar pels carrers del poble i és que la música d'Alcúdia no pararà de sonar. Per part de la Filharmònica Alcudiana, continuarem treballant per fer que la música plegue a tots els racons del poble. Moltes gràcies i fins la pròxima. Mestre, a l'escenari.
Gracias.